Hay dos tipos de aguas, envasada en crudo y un poquito rostida. Rostida, ¿vale? Y no me muevo allá. Voy a subir en cada uno. Vale, pues ves, no unir una de cada, Eugeni. Se lo guapo en el culo. Sal? No tenen sal, eh? No ho de reig. Ser rostit? No, sense res, cru. És el suc de l'olor de reig. I el... I rostit de la pudor. Eh? I rostit de l'olor de reig. Pot el rostit, Eugeni? Però dic, és com ho diu això? El vapor. Sí. Fiquem el cru i el cuit, vale? Cru i cuit, cru i cuit. Cru i rostit, cru i rostit. Vale. El tema que tenia és que la concentració és bon color, va col color, no? I aquest també. Teniu que fer més quantitat i menys aigua, no? Més macerat un dia per l'altre. Sí, però porta molt poca. El tema és veure si té camino. Bueno, és un gust molt pur. Aquest està en una gama baixa. Com consumeix? Això ja fèiem, no? Així no l'hem fet mai, jo crec. No? Envasat al buit, no. Suat. Fem suat. Sí, sí. Al foc. Que em sembla que vam fer i al final era més...